Salutacions! Benvinguts a la quarta edició de la Trail del Nord, la segona de les 4 curses que conformen la competició de l'Illa dels Trails. El nord de Menorca és sempre un important repte per a tots els corredors que s'han d'enfrontar a la tramuntana i a un terreny sempre complicat sobre els penya-segats més espectaculars de l'illa. Els 87 corredors de la prova principal prenien la sortida a les 7:30 del matí des de Cala Morell. Entre els participants, molts debutants que descobrien la prova per primera vegada. Coneixem el recorregut i hem vingut per la bellesa dels paisatges, perquè és una carrera que sembla amb un format relativament reduït i ens venia molt de gust fer-la. Ens agrada molt l'illa i vam veure que hi havia aquesta cursa i així s'aprofita, és l'excusa per venir i fer una mica d'esport, passar-t'ho amb la família, els amics i gaudir del turisme de la zona. Es un privilegio poder venir aquí a correr y además con estas vistas y este tiempo. Una hora i mitja després, els líders destacats de la prova, Enric Pons i Pau Benejam, passaven per l'avituallament de Benidaufà després de travessar el Camí Reial. La Trail del Nord es desvia del Camí de Cavalls per oferir un major atractiu a la cursa, afrontant la pujada al Castell de Santa Àgueda. Aquest cim té una important rellevància en la història menorquina, ja que va ser aquí on Abu Umar ibn Said, últim almoixerif de l'illa, es refugià abans de ser vençut per les tropes del rei Alfons III a l'any 1287, conquerint així l'illa de Menorca. A les 10 del matí era el moment de la sortida de la cursa dels 24 quilòmetres. Prop de 300 corredors començaven la seva aventura a través del Camí de Cavalls. Aquesta ruta, que dona tota la volta a l'illa, ha esdevingut, a dia d'avui, un dels principals atractius naturals de Menorca. De fet, més del 50% dels corredors d'aquesta Trail del Nord van venir de fora de Menorca per gaudir de l'experiència. La Trail del Nord compta amb el patrocini de la Fundació Foment del Turisme de Menorca. A les 11 del matí sortia de Benimalà la cursa de 12 quilòmetres que ens tenia preparada alguna sorpresa a la línia d'arribada. Els apartaments THR Tirant, tot estava previst ja per a l'arribada del primer classificat. Era Enric Pons, qui baixava de les 4 hores i aconseguia el rècord de la prova. Sí, la meva idea era fer unes 3 hores 50, més o menys. Tenia la referència del meu company Albert Martínez, que és un gran amic i atleta. I l'any passat, jo sé que no havia anat a tope, per tant sabia que era un temps que més o menys podia complir. Tot seguit arribava Pau Benejam, qui va aguantar el ritme del campió només durant uns quilòmetres i després el va deixar anar. Sí, en Enric han anat 15 quilòmetres junts, han sortit bastant ràpid i això després es paga. Pujant a Santa Àgueda he dit, aturaré un poc, baixaré el ritme i després he anat tot estent segon, dues tercer, molta estona ben de l'hora, però al final no m'ha agafat i al final he acabat segon.
Les platges de Menorca han estat i seran espectaculars. Aquesta és una prova que respecta al màxim el medi ambient amb mesures que disminueixen l'impacte humà damunt el camí de cavalls, com per exemple la recollida selectiva de residus. I com us dèiem abans, l'arribada dels 12 quilòmetres ens tenia preparada una bona sorpresa, i és que la jovenella ve apretant fort. Manu Domínguez, de només 16 anys, aconseguia la victòria amb un cronòmetre de 50 minuts i 58 segons. Tenía la idea de salir fuerte y así ha sido. He sufrido muchísimo por el calor y ha tocado hidratarse un montón y durante todo el recorrido y nada, súper duro, súper duro. En categoria femenina, Natàlia Jiménez demostrava el seu potencial sobre el terreny per a ella desconegut. Doncs molt bé, jo vinc de Barcelona, o sigui que he fet una mica de turisme i m'ha encantat, o sigui, molt xula, molt bonica, els camins força tècnics per mi, però molt bé, l'he gaudit molt. Després de 5 hores i 18 minuts apareixia a meta Cati Vives, primera classificada en la prova de 45 quilòmetres, un repte que ella afrontava pel seu amor a Menorca. Els trotes de l'Ox també ha estat un lloc molt crític, per la calor, però bueno, les vistes, els paisatges, córrer Menorca és increïble. Entre les arribades a meta, molts corredors afrontaven els darrers metres de la mà dels més petits. D'altres llançaven una mirada al cel per dedicar la cursa als éssers estimats. La primera que lo hago, estoy emocionada porque mi padre la semana que viene hará 3 años que falleció y es un homenaje. La prova dels 24 quilòmetres va ser per Xavi Pedro Villalonga i Anna Bueno, en categoria femenina. Tot el que sigui fer curses i crear el bon ambient que es crea, tot és positiu, això. Això fa germanor i fa que vengui gent de fora i que pugi també el nivell de les carreres d'aquí de Menorca. Al principio he empezado precavida porque me conocía el terreno y sabía que esta carrera tiene bastante sube y baja y hasta Benimán ha ido cómoda y luego ha habido algún trocito que se ha hecho un poco más largo con el hándicap de la calor, pero bien. A l'hotel TRH Tirant Playa donaven un respir als participants que no dubtaven en remullar-se a la piscina. DJ Juligan. Entrega de trofeus. I fi de festa amb el concert de Vinigaus Band posaven el punt i final al trinomi Illa dels Trails. Esport, aventura, oci. Espero que ho hagueu gaudit tant com nosaltres. A reveure!